L'entrevista. L'Espia és un programa que parla de drets socials a les ciutats. A cada episodi expliquem al principi que ens centrem en la regió metropolitana de Barcelona i el Vallès perquè són els dos àmbits territorials de Barberà, un municipi que està una mica en la intersecció de dos sistemes urbans. Però a la pràctica, quasi sempre acabem parlant de l'àrea metropolitana de Barcelona i del Vallès Occidental, que és el que tenim més a prop. En aquest repartiment de temes, el territori que acabem oblidant i descuidant més és el Vallès Oriental. Aquesta setmana sí que parlarem d'aquesta comarca i a més ho farem comentant un tema que crec que està bastant invisibilitzat als mitjans de comunicació. Entrevistarem l'Ena, que és educadora social, sindicalista de la CNT al Vallès Oriental i membre de la coordinadora d'intervenció social d'aquest sindicat que agrupa a diferents seccions sindicals de centres de protecció de menors, un sector precari que, com deia, crec que de fora el coneixem poc i que té poca visibilitat als mitjans de comunicació. Bon dia, Ena, i moltes gràcies per atendre'ns. Bon dia, gràcies a vosaltres per fer visible aquesta realitat que ens afecta a moltes. Volia començar preguntant-te, tu com a persona que treballes i coneixes el sector, quin tipus de centres de menors assisteixen? Perquè a vegades a les notícies veiem que parlen de CRAES o de sigles que no acabem d'entendre ni exactament què són o quin tipus de centre. Hi ha centres que són de residència permanent i altres que són d'acollida, veritat? Sí, mira, una mica per enfocar la situació, així més a nivell general, el sistema de protecció de Catalunya el que fa en un principi és detectar situacions de risc. Aleshores, aquestes situacions de risc després són analitzades per als serveis bàsics d'atenció social, el que coneixem totes com a serveis socials. Després, des d'aquests serveis, si es decideix que algú ha d'intervenir en aquestes realitats, es parla amb els EAIA, que són equips d'atenció a la infància i l'adolescència. Aleshores, aquests EAIA són professionals que intenten com aportar nous recursos, eines a les diferents famílies per tal d'intentar restablir la situació de risc, però a vegades aquests recursos no són suficients. Aleshores, és quan la dgaia interposa com una mesura de desemparament i és quan l'infant o adolescent doncs, és forçat, diguéssim, a obligar, és forçat a deixar el nucli familiar, no? El que s'acostuma a dir que li retiren la custòdia, no? Correcte, a la família. Sí. Aleshores, davant d'aquestes situacions hi ha diverses mesures de protecció. Una d'aquestes mesures és l'acolliment familiar, que és un fet que es coneix com molt poc, i és per tal d'evitar que l'infant o adolescent vagi en un centre, doncs pot ser acollit per una família aliena o extensa. Normalment, a aquests acolliments es parla de que sigui mentre la família com s'està millorant, diguéssim, les situacions que van fer que entrés en crisi, en risc, i això es coneix molt poc, realment hi ha molt poca gent que participa d'aquests acolliments, però crec que és important també fer-los visibles que això existeix. Llavors hi ha altres tipus d'acolliments, com són en centres, que és el que tu comentaves, i dintre d'aquests acolliments en centres podem diferenciar 3 tipus de centres. Els centres d'acollida, els centres residencials d'acció educativa, que són els que es coneix com a CRAE, i els centres residencials d'educació intensiva, que és que el coneix com a CREI. També hi ha altres mesures protectores com són l'acolliment preadoptiu o un acolliment convivencial d'acció educativa, que és una altra història que no entraré aquí a explicar. Llavors, en concret, perquè s'entengui una mica la realitat dels diferents tipus de centres que existeixen, els centres d'acollida vindria a ser els centres on els infants i adolescents estan allà de manera puntual mentre els equips de professionals fan una avaluació de la seva realitat per tal d'acabar valorant quina és la mesura que s'aplicarà de protecció. És a dir, si un infant té una família extensa que pot acollir-lo, doncs, òbviament, es prioritzarà que aquest infant estigui en una família i no en un centre, perquè s'entén que és molt més normalitzador créixer en un entorn familiar. Llavors, els centres d'acollida es caracteritzen per acollir infants de 0 a 18 anys, però sobretot per molta mobilitat dels infants i joves que estan allà, perquè, clar, estan durant un període de temps curt, diguéssim.
mentre es fa l'observació i el diagnòstic. Després hi ha els CRAE, que són igual als centres més coneguts. És la típica mesura d'acolliment simple en institució, dirigida a infants i adolescents de 0 a 18 anys. En teoria és un recurs en el que els infants no haurien d'estar molt de temps, però a la pràctica poden entrar igual amb 8 anys i estar allà fins als 18 realment. I res, l'últim centre és el que es coneix com a CREI, que també prioritàriament hauria de ser una estada limitada, i llavors aquest està destinat a joves i adolescents de 12 a 18 anys que presenten alteracions de conducta. Llavors són centres on hi ha seguretat i més mesures de control, diguéssim, perquè tenen com conductes més divergents i que, per tant, en un CRAE on només hi ha educadors socials i educadores, doncs no poden estar tan ben cuidats, diguéssim. Que seria pràcticament el que abans es coneixia com a reformatori, potser, no? Més aquesta mena de lògica. Al final estem parlant de centres que la situació que tenen és molt crítica, perquè estem parlant de menors, de vegades infants petits, que estan separats de la seva família per una sèrie de circumstàncies i que en principi han d'estar temporalment, de vegades ja no, de manera definitiva, però que és una situació realment molt, molt sensible la que s'atén des d'aquests centres. Ja et volia preguntar quines són les condicions de treball. En els últims anys el que hem estat veient, de vegades a mitjans de comunicació o parlant amb persones que treballen en aquests centres, és que s'han convertit com una mena de crematori de treballadors i treballadores que de seguida, jo la gent que conec personalment que treballa en aquests centres o ha treballat, el primer que et diuen és estic pensant on treballar diferent o una altra banda perquè la situació és molt, molt dura, amb moltes necessitats i, en canvi, molt pocs recursos, potser, no? Sí, totalment. És que és tal com ho planteges. De fet, nosaltres, com a coordinadora de CNT, ens hem estat reunint forces vegades amb el Col·legi d'Educadors i Educadores Socials de Catalunya durant aquest any, i en una de les trobades que vam fer vam estar parlant de la preocupació que teníem totes d'aquests crematoris que són sobretot els centres residencials per a les educadores que acaben de sortir de la universitat i que ens han explicat uns continguts superguais, culturals, de transformació, de resiliència, d'empatia amb el teu entorn, i que a l'hora de la veritat et trobes amb unes condicions i uns salaris impossibles, amb unes realitats que t'afecten ja a nivell personal també, i que això ningú et prepara per això, i menys et prepara com per estar en una precarietat laboral tan forta. Llavors, com també la gent del col·legi comentava aquesta preocupació de que molta gent és que es passa 3 anys en un CRAE i després vol canviar de professió i es vol fer carter. O sigui que realment és una problemàtica molt increïble. Per això, de fet, per això hem tingut la voluntat de constituir la coordinadora, perquè no podíem deixar passar més temps i més silenci sobre aquesta realitat. Clar, que és una situació greu, perquè s'entén, és un tipus de feina que moltes vegades és molt vocacional, no? Que la gent l'estudia amb ganes, va estudiar educació social perquè vol ajudar, i després es troba una situació que pot ser molt frustrant, que en lloc d'estar educant infants i adolescents, estàs contenint infants i adolescents bàsicament, o fent pràcticament de carcelero, depèn de quines circumstàncies. I comentaves ara aquesta constitució de la coordinadora d'intervenció social de la CNT, que aplega una mica totes les seccions, no?, de Catalunya que treballeu en aquesta mena de centres, i quan la vau constituir al febrer del 2022 plantejava en el comunicat, que la gent el pot trobar a la pàgina web amb certa facilitat, tres objectius fonamentals. Ja et volia demanar si pots explicar una mica aquests 3 objectius, que crec que són molt fàcils, molt entenedors, perquè la gent comprengui quina és la situació als centres. Val, d'acord. Doncs sí, realment, a través de l'experiència de totes les educadores socials que formaven part d'aquestes seccions, vam establir com 3 criteris des d'on començar a treballar. Està clar que cada any anirem aprofundint en les nostres estratègies, però ara per ara en el que estem centrades és primer de tot, denunciar les irregularitats que es produeixen en tots aquests centres de protecció. Per exemple, per ficar algun exemple perquè les persones que estan escoltant, no, perquè puguin entendre una mica de què parlem en concret, doncs en concret tenim moltes treballadores que estan en contractes amb frau de llei,
tenim una temporalitat molt elevada en el sector, gent que no està més de 2 anys en un centre, en gran part per la precarietat de les condicions laborals, però també perquè és una feina força dura. Unes ràtios que, si es compleixen, són a la mínima i en la majoria de casos es treballa per sobre de la ràtio. També nosaltres tenim un conveni que no és gens amable, aleshores hi ha com molta confusió en el que es coneix com a hores incidentals i hores extres. El nostre conveni diu que les hores extres no s'han de fer, entenent que és millor que entrin nous professionals dintre el sector a cobrir com aquesta part de la jornada que podrien ser hores extres, no? El que passa que sí que reconeix que els educadors i educadores podem realitzar hores incidentals que vindrien a ser, si tu estàs treballant i un infant s'ha fet mal i has de portar-lo a l'hospital i això sobrepassa la teva jornada, en aquesta situació puntual sí que has d'allargar la teva jornada, com és obvi, perquè treballes amb persones i poden passar coses. Doncs els centres s'aprofiten molt d'aquesta confusió en hores extres i hores incidentals i realment la gent està allargant les seves jornades perquè sí, per una manca d'organització de l'empresa, camuflant-les com si fossin hores incidentals quan no ho són, perquè el conveni determina específicament què són les hores incidentals i això és una de les nostres demandes més concretes, però és que realment és simplement mirar el conveni i llegir-s'ho. Per altra banda, també entre les denúncies que reivindiquem és el fet de patir moltes agressions als nostres centres de treball i la manca de protocols i d'actuacions al respecte. Sobre això ja parlarem més endavant en profunditat. També la impossibilitat de desconnectar del telèfon. La majoria d'educadores rebem trucades fora de la nostra jornada laboral de manera habitual per preguntar-nos coses sobre l'endemà, molestant bàsicament el nostre dret al descans. I també ens trobem molt habitualment que fem més disponibilitats i guàrdies i no són compensades econòmicament en cap cas. Això abocant a una flexibilitat i unes distribucions de la jornada molt irregulars que no haurien de ser així. Això com entre els primers elements que estem denunciant, diguéssim. El segon objectiu de la coordinadora és visibilitzar la situació de les treballadores nocturnes, ja que elles estan soles als centres de treball en els seus torns, estan vivint situacions importants perquè no tenen tot un equip quan passa X situació al centre, estan elles soles tirant endavant i a més tenint en compte que el torn de nit és un torn a nivell de conciliació força complicat i tot això ho estan fent sense cobrar cap mena de plus de nocturnitat. Amb el nou conveni que es va aprovar el 2013 es va retirar aquest plus de nocturnitat i és una barbaritat que no podem entendre. I per últim, també això, el que reivindiquem és que s'han de fer visibles totes les situacions de violència, assetjament i agressions que s'arriben a patir als nostres centres de treball. S'ha de parlar d'aquesta temàtica, ja n'hi ha prou de fer invisible una realitat que ens afecta a moltes. Aleshores, aquestes 3 estratègies les hem anat desenvolupant com en petites accions al llarg de l'any. I una d'aquestes accions, comentaves al principi aquestes irregularitats que al final simplement esteu demanant que es compleixi el conveni o que es compleixi l'Estatut dels Treballadors, que es compleixi la normativa aplicable. Correcte. I una de les coses que heu fet llavors és, com no s'està complint, fer denúncies massives a Inspecció de Treball, veritat? Sí. Nosaltres, abans d'iniciar la campanya de denúncies, el que vam fer, sobretot des del mes de març fins al juliol d'aquest any, vam repartir una enquesta a nivell massiu a totes les treballadores que treballaven en centres de protecció, tant si estessin afiliades al sindicat com si no, sobretot amb la voluntat de fer un primer informe sobre quina era la realitat de les nostres condicions laborals en aquest sector. Aleshores, a través d'aquesta enquesta vam poder extreure 10 conclusions com molt significatives de com funciona el nostre dia a dia als centres de protecció. I que si vols te les esmento, sí? Sí, si vols comentar una mica que serà molt interessant, sobretot si parteix d'aquesta enquesta.
Doncs mira, la més important d'elles era l'alta temporalitat, que ja he fet referència abans sobre això. És un element molt conegut en els centres. Els educadors i educadores no es queden, no tenen molts anys de durada en un centre, és impossible resistir amb el nivell d'estrès i precarietat que tenim. També parlem de responsabilitats que no estan pagades, és a dir, molta gent que està contractada, per exemple, com a monitora o integradora social, que se'ls demana tenir responsabilitats com si fos una educadora, i això passa també molt habitualment. L'enquesta demostrava una barbaritat de salaris baixos, cosa que ja sabem. També un fet molt sorprenent per nosaltres va ser descobrir que moltes treballadores tenien torns de 12 hores, per exemple, i que no podien fer ni un descans en tota aquesta jornada perquè no tenien un espai on fer-lo, no podien deixar el grup sol, per tant, jornades increïblement llargues en les que no pots parar ni a descansar una estona. Però, a banda, no només això, sinó que en algun d'aquests casos no es respectaven les 12 hores de descans entre jornada i jornada, cosa que és com molt bàsica de l'Estatut. També vam descobrir incompliments en la ràtio, es va observar la baixa afiliació sindical del sector, fet molt preocupant, perquè les condicions laborals només les podrem millorar si estem afiliades i si fem lluita i acció sindical, això ho tenim claríssim. Sobretot ens vam adonar del volum d'agressions que estaven patint les treballadores en els seus centres i també en concret això es veia reflectit en la quantitat de baixes per ansietat, depressió i temes així derivats. I moltes de les enquestades també afirmaven que els riscos psicosocials de la seva feina, tot allò derivat de les sobrecàrregues de treball, l'estrès, l'ansietat, les afectacions psicològiques i emocionals del fet d'estar en un centre on se t'està demanant que tu portis una part emocional i teva al final en la teva feina, no és com estar davant d'una pantalla, estàs treballant amb persones i fa que tu hi posis tot el cos i l'ànima dins, doncs que aquests riscos no estan tinguts en compte per les empreses, estan totalment abandonats. I l'últim fet destacable de les conclusions és que les formacions que es realitzaven a les educadores no tenien en compte les demandes de la nostra feina. Eren formacions massa abstractes i, per tant, no eren útils en la pràctica diària. Llavors va servir també com per fer-vos un mapa de quines eren les impressions o quines eren les pràctiques més esteses i com ho veien les vostres companyes a la majoria de centres o als centres que vau poder arribar, no? Exacte, sí. Arrel d'aquesta enquesta va ser quan ens vam començar a reunir amb el Col·legi d'Educadors i Educadores Socials de Catalunya per avançar el que hem dit nosaltres com a projecte Agressions, que és una mica aquesta idea de anem a denunciar les agressions que es viuen, anem a pensar de quina manera podem prevenir que això passi, de quina manera podem incidir en el sector perquè deixi de ser una realitat amagada i comenci a ser alguna cosa que es parla i que sap que passa i que per tant s'aborda. Aleshores, junt amb el Col·legi d'Educadors Socials, CEPRA i ACTA i amb la coordinadora de CNT, hem començat a fer una nova enquesta, aquesta més concreta, per conèixer com actuen les empreses, les mútues, els serveis de prevenció, les administracions, davant les situacions de violència i d'assetjament que poden viure les educadores socials als centres. I és una enquesta que està ara mateix oberta. Tot aquest mes crec que es tancarà al desembre i si es va a la pàgina web del Col·legi d'Educadores és molt fàcil accedir-hi i des d'aquí com volem animar a qualsevol professional del sector si pot contribuir perquè tot això ens ajuda molt a tenir informació i a fer-nos com aquest mapa mental de com estem ara i per tant abordar, doncs no ho sé, nosaltres teníem la idea de poder crear una guia o un protocol a l'hora d'abordar agressions a les professionals dins els centres i de més actuacions que ens agradaria tirar endavant.
Com tenir un recull de què s'ha de fer, com s'ha de respondre Exacte. i llavors saber quines agressions. Llavors, en tota aquesta feina que heu fet també, com pràcticament d'investigació del sector, no? De que deixi de ser invisible o d'estar en el malestar de cada treballadora i pugui poder tenir la informació, a partir d'aquí sí que heu començat ja a fer tota aquesta campanya de prevençar protocols conjuntament amb el col·legi i de fer denúncia d'inspecció de treball. Exacte, sí. Des de gairebé aquest mes d'abril hem començat a fer com denúncies massives a diversos centres de protecció. Això ens ha permès realment que tinguem una actuació forta com a sindicat en els centres de treball, no? Com dir, molt bé, aquestes coses estan passant aquí, però des de que nosaltres estem aquí presents no permetrem que segueixin passant. I bueno, la majoria de denúncies anaven en relació a tot això que jo he comentat. Pues manca de descansos, manca de desconnexió digital, falta de respecte a les 12 hores de descans entre jornades i el fet de no tenir un protocol adequat per atendre les situacions d'agressió. Aleshores estem com molt contentes perquè una de les primeres denúncies que vam interposar en un centre de protecció del Maresme, Inspecció de Treball ha emès un informe molt favorable i això ens ajuda moltíssim perquè és ja una prova, no?, de que el que estem demanant doncs, no és tan impossible, simplement estem demanant que les avaluacions de riscos dels centres de treball tinguin en compte els riscos psicosocials de la nostra feina. Només estem demanant això. Aleshores, aquest informe d'inspecció el que va fer va ser obligar a l'empresa a realitzar una avaluació que tingui en compte aquests riscos i a implantar mesures preventives, a fer una assemblea amb totes les treballadores i poder parlar d'aquests riscos i de com s'abordaran. I això, encara que només hagi passat en un centre de tot Catalunya, doncs estem molt contentes perquè ens serveix per seguir treballant en la mateixa línia i exigir això a tots els centres on tenim implantació. I és un primer precedent també que potser en altres centres no cal ni una inspecció, sinó que es pot fer ja directament sobre aquesta experiència concreta, potser, o no, a nivell de negociació pot servir també per pressionar. I et volia preguntar, perquè és un sector que pel que jo en tinc entès, i tu sabràs molt millor que jo, una de les particularitats que té, encara que per desgràcia no és tan particular al mercat laboral actual, és que tot i que estem parlant de centres que en última instància tots depenen del sector públic perquè qui està organitzant aquestes acollides de menors i és la de Gaia com a institució pública, però està molt majoritàriament privatitzat, la majoria de centres són centres privats i, a més, la majoria depenen de fundacions, entitats, no és bastant habitual que no siguin empreses privades, sinó que són entitats que representen que no tenen ànim de lucre però que acaben servint per privatitzar serveis i que tenen un paper una mica que no, de vegades es parla de sector social i s'està parlant en realitat de la patronal, que llavors ho complica tot una mica més. Totalment. Sí, bueno, aquest és el fet més característic del nostre sector i una mica el que ens aboca a aquesta precarietat. O sigui, l'educació social és una professió preciosa que té molt sentit en la nostra societat i que s'ha de defensar. Aleshores, aquesta professió sí que és veritat que els seus orígens venen d'una mirada més caritativa, vocacional, voluntària, i no, d'una època en la que tot eren com fundacions i associacions que ajudaven a les persones que ho necessitaven i tal. Hi ha molt aquest discurs. Aleshores, jo crec que des del col·legi s'ha fet una tasca superimportant de professionalitzar la nostra tasca i dir que, ok, sí, voluntariat està molt bé, és una cosa, però nosaltres ja som professionals, hem estudiat això i, per tant, necessitem unes condicions laborals i uns espais que reconeixin això com una feina de veritat. Aleshores, el fet de que moltes de les nostres feines estiguin dintre d'associacions fa que se'ns demani, a vegades, que nosaltres ens impliquem molt més del que qualsevol altre s'implica a la seva feina, no? I es parla molt, doncs, d'això, del voluntariat i de la vocació que nosaltres tenim i se'ns exigeix més del compte per coses que a alguna persona que és informàtica, els seus caps no li estarien exigint que responés al telèfon mòbil fora de la seva jornada o que fes més hores sense cobrar perquè sí. No? Aleshores,
tot un espai com molt confús, i que és veritat que és l'herència que portem, no? Però la nostra lluita d'ara és fer professional la nostra tasca, que per això venim d'uns estudis universitaris i creiem en el que fem. Aleshores, diguéssim que el sistema s'aprofita de tota aquesta xarxa d'associacions, fundacions, i realment els seus tentacles agafen tants i tants serveis que uns serveis que haurien de ser públics no ho són perquè estan mediatitzats per aquestes entitats que en teoria no tenen afany de lucre, però igualment estan reproduint una explotació laboral increïble i s'omplen la boca realment de que són entitats que miren per les persones, però realment no s'esforcen en escoltar les demandes de les seves pròpies treballadores. Aleshores és una incongruència força bestial. Aleshores sí que hi ha centres de protecció que són públics, hi ha una llista d'espera enorme per entrar, perquè són molt millors les condicions dels públics, però la realitat és el que tu comentes, que la gran majoria d'aquests serveis són serveis del que es coneix com a entitats del tercer sector. I a més de la vostra professionalització i de que teniu una formació universitària per dedicar-vos a fer educadors, que de fet també acaba havent-hi molta gent que té contractes que no es corresponen amb treballadors socials o educadors socials, sinó que són contractes de monitors i coses similars per pagar-vos menys, també al final el que teniu entre mans, estem parlant de la vida de menors, no? Només per això la vostra tasca és acompanyar menors que estan en situacions supercomplicades i que el que passi durant aquests anys segur que el marcarà per la resta de la seva vida. Només ja per aquesta banda jo crec que és fàcil d'entendre perquè ha de ser professional i no es pot tractar com si fóssiu una mena de voluntaris. Totalment. I et volia preguntar, ja aterrar una mica més al territori, no fa gaire heu anunciat que en el CAT del Vallès Oriental acabeu d'obrir una nova secció a un CRAE, que és el CRAE Sant Agnès, que depèn també d'una entitat, una associació, i et volia preguntar una mica per aquest tema en concret d'aquesta nova secció i en general de com està sent el procés de constituir seccions, perquè el que estem parlant del tipus de sector que és, són plantilles molt joves, amb una alta rotació, la gent moltes vegades en lloc de organitzar-se per canviar les condicions de treball al centre, agafa abans la porta de sortida, no? Se'n marxa al centre i ja està. Suposo que això es complica molt a nivell sindical. La gent tampoc potser no coneix el conveni, no coneix, que això passa tot arreu, normalment els treballadors no coneixem el nostre conveni. Com està sent aquesta tasca d'anar centre per centre i intentant revertir aquesta dinàmica més individual, o més d'intentar salvar-se cadascú com pot i que sigui una dinàmica més col·lectiva de canviar els centres? Doncs la veritat, molt bona pregunta. Nosaltres ens hem trobat que tenim una cosa a favor i és que el fet que siguin plantilles força petites en els centres de protecció, estem parlant que normalment són entre 15, 20, 25 treballadors, entre els quals compto el personal de serveis, direcció i educadores socials. Doncs és un número que per fer acció sindical és un bon número, perquè nosaltres normalment ens apropem, fem un cafè amb les treballadores, normalment són 5 o 6, escoltem les seves demandes, els expliquem exemples d'altres casos, d'altres centres on ja tenim seccions sindicals, quina és la feina que hem fet fins ara, quines són les nostres demandes, i realment es crea un espai com molt proper. També ajuda el fet en què nosaltres ja comencem a tenir experiència en el sector, moltes de les afiliades som educadores i coneixem, hem viscut tota aquesta realitat, llavors això també ens permet com connectar molt ràpidament. No? Que ha de tenir un grau d'empatia més alt. Clar, totalment. Llavors, doncs, així és una mica com funciona, sobretot en crear espais de cures i de confiança on ens puguem escoltar les unes a les altres i des del tu a tu poder explicar com han anat les altres lluites i la gent al final li sembla que és algo que tenen espai per actuar, no? I que realment hi ha coses a millorar. No cal esperar a que els sindicats majoritaris facin X a un nivell com molt més llunyà, sinó que tu, si t'organitzes amb les teves companyes, en cada centre de treball pots millorar la situació. I això és algo que hem de començar a entendre-ho, que és així, és que només ho demostren els fets. Aleshores, com la nostra tasca és envalentonar, no? I
i animar i estar al costat de les companyes perquè prenguin aquest rol més protagonista en la defensa dels seus drets i sentin com tot el suport del sindicat al darrere. Però realment sembla més difícil del que és, perquè simplement creant espais així hem anat fent mica en mica. Òbviament no es pot créixer de la nit al dia superràpid, però nosaltres creiem que el format de les seccions sindicals, sense haver de passar per eleccions sindicals, sinó simplement constituint una secció amb les afiliades del sindicat dintre el centre, doncs això dona molt més marge, no?, d'actuació. Elles estan totalment autogestionades, elles determinen quines són les seves demandes segons la realitat de cada centre i nosaltres les assessorem sobre com moure's per aconseguir-ho. I crec que és una bona combinació d'elements. Un tamany de centre que no estàs sol, però tampoc és un centre gegant i és difícil de vegades trobar espais per parlar amb les companyes. M'ha recordat molt això que explicaves a un militant del sindicat de llogateres, que també és sindicalista fet de la CGT a la Biblioteca de Barcelona, que sempre diu que és molt important tenir un currículum de victòries per explicar, i vosaltres ja comenceu a tenir-lo, i llavors la gent t'escolta una miqueta més, no? És com, vale, esta gente no només m'explica una pel·li, sinó que poden acreditar que algun lloc ha guanyat, i això trenca una mica la desconfiança que té la gent. Ja per acabar l'entrevista, perquè ens quedem sense temps, et volia preguntar, abans has comentat una cosa que vull aprofitar per recordar, que és que hi ha aquesta enquesta oberta a la web del Col·legi d'Educadors Socials sobre específicament el tema d'agressions, si algú ens escolta treballar al sector i et vol animar a omplir-lo. I per tancar l'entrevista et volia preguntar de quina manera poden contactar amb vosaltres, no? Algú que treballa al sector, que ens hagi escoltat, que l'hagi interessat el que esteu fent i que li agradaria potser engegar-ho al seu centre, de quina manera poden contactar amb la coordinadora d'Intervenció Social de la CNT? Doncs mira, és molt fàcil trobar-nos. Nosaltres estem a Twitter, si poseu Intervenció Social CNT sortirem, i també tenim un correu electrònic que és intervenciosocial@catalunya.cnt.es, i totes les consultes que ens arriben doncs ens les escoltem amb molt carinyo i tenim molta facilitat per apropar-nos a qualsevol centre de treball, a parlar amb les treballadores que en tinguin ganes i al final intentar fer créixer això. O sigui que nosaltres encantades de rebre info. Doncs així ja queda clar com contactar. Hi havia alguna pregunta més fins i tot que et volia fer, però és que quedem sense temps. Moltes gràcies per haver-nos atès, Ena, i estarem atents a com evoluciona la tasca que esteu fent a un sector tan essencial i que al final també tan invisible, potser. D'acord, gràcies a vosaltres. Estàs escoltant L'Espiell, el magazín metropolità de Ràdio Barberà.